Hola, soc Rubén Santana, capità del Gran Idea Benigànim, i fent una valoració del que ha sigut l'actual temporada, vam començar amb molta il·lusió, no? Una categoria nova, una categoria potent per a nosaltres, però sense perdre-li la cara. De fet, la primera part de la temporada vam rendir a un nivell excepcional, sempre estant a la part dalt de la classificació, fins que per causes alienes a nosaltres, com bé sabem, a causa del Covid, la temporada es va tenir que aturar. A partir d'ací, crec que igual que tots els equips, vam tenir un baixó del nostre nivell, també vam arrastrar moltes baixes. No obstant, vam aconseguir classificar-nos per la fase d'ascens autonòmica, quan l'objectiu principal de l'equip era evitar el descens, i pràcticament van aconseguir totalment el contrari. En aquesta fase d'ascens, mermats molt per les lesions, van començar un poc dubitatius, però al llarg de la competició i amb les 4 victòries finals que vam aconseguir, vam estar peleant per a pujar a aquesta categoria fins l'última jornada, acabant tercers en la competició. El balanç considerem des del club que és molt positiu, i això el que ens fa és donar-nos molta força i molts ànims per a preparar la següent temporada, que començarà ja en breu i en la que esperem veure-vos a tots animant-nos per aconseguir reptes encara més grans.